En matèria, Mònica, perquè, Déu-n'hi-do, es van succeint les notícies i també... Testament que no polític, testament, testament. Testament. Els documents. Hem de parlar de documents. La setmana passada parlàvem del document del PSOE, un document, el PSOE es referia a la reforma federal, ni que sigui mínimament 53 pàgines. Aquesta setmana hem conegut el document de Podem, on es parla d'aquesta condició indispensable, irrenunciable, imprescindible, s'ha dit ja de diverses maneres, la celebració d'un referèndum. 98 pàgines. 98 pàgines, ells evidentment exposen un munt de qüestions, però tothom ha interpretat que aquest és l'escull principal. I en la manera com ho ha formulat Pablo Iglesias, és evident que són conscients que aquest és el problema que té el PSOE per acceptar-ho, entre altres coses perquè també Pablo Iglesias té un compromís públic que l'ha expressat molt clarament durant la campanya de defensar aquest referèndum. Per tant, d'aquí n'haurà de sortir algun no clar, que evidentment ja han expressat, però no s'han assegut encara a negociar els papers. Tenen 2 setmanes, recordem-ho, una negociació és això. Hi havia molts impossibles en la negociació de Catalunya, que semblaven tots impossibles, i al final es va trobar una solució. Per tant, la contundència amb la que Pablo Iglesias parlava i parla en aquests moments, i la contundència amb la que parla el PSOE, també, a mesura que s'atansi el termini final i no es vegi quina mena de suports pot obtenir l'alternativa, que és el suport de Ciutadans, un govern amb Ciutadans, veurem qui afluixa. Anem als destacats del document, si et sembla. A la pàgina 20 hi trobem la primera referència. Diu: en aquests moments és imprescindible la convocatòria d'un referèndum amb garanties a Catalunya que permeti als ciutadans i ciutadanes exercir el dret a decidir sobre el seu futur polític. I afegeix que es pot celebrar dins del marc de la mateixa Constitució, tal com preveu l'article 92. Ja cap al final del document, a la pàgina 91, diu: impulsar el procés de referèndum a Catalunya com a objectiu en la primera etapa de govern i qualsevol altre procés de consulta i referèndum en aquelles nacions que ho hagin plantejat amb especial intensitat. Clar, aquí l'escenari d'Euskadi està al davant, perquè tenim unes eleccions a Euskadi, no ho oblidem, tenim un Arnaldo Otegi que surt de la presó el dia 1 de març, el dia 1 de març. Sí, això està tocat. El 3 de març estarem en plena investidura espanyola, Arnaldo Otegi surt de la presó, encara és una incògnita si es podrà o no presentar les eleccions, quins moviments hi haurà al País Basc, i per tant, aquí Pablo Iglesias sap que aquest context estarà present en aquesta legislatura. Pablo Iglesias va ser molt contundent en la manera com expressava aquesta voluntat de defensar el referèndum, i Xavier Domènech d'En Comú Podem ho ha reblat. És a dir, que aquí segur que estem assistint a una de dos, o a l'escenificació de Podem ja assumint que no hi haurà acord i per tant treballant per unes futures eleccions, o tots dos estan escenificant-ho. És a dir, un sap que els seus votants no acceptarien un referèndum, o com a mínim el PSOE, els equilibris interns saben que no acceptarien un referèndum, i Podem sap que el seu electorat no el pot d'entrada dir-li: escolta, allò que t'he dit durant la campanya no ho podrem complir. No, entre altres coses perquè, segons les últimes enquestes, si anéssim efectivament a unes eleccions el pròxim 26 de juny, Pablo Iglesias podria ser la principal força d'esquerres. I això és, en el fons, el que sembla que li estigui dient a Pedro Sánchez. Mira, si vols anar a unes eleccions el 26 de juny, que sàpigues, anem-hi junts. Què deia Pablo Iglesias? Escoltem-lo. Seguimos entendiendo de manera muy clara, en la línea de las propuestas que hacía el Partido de los Socialistas Catalanes hasta hace 2 años, que es necesario que en Cataluña haya un referéndum. Y pensamos que ese ministerio debe tener labores explícitas para favorecer lo que, a nuestro entender, es la mejor solución y la más democrática a un problema político que no se puede seguir afrontando desde el inmovilismo, por un lado, y desde el atrincheramiento institucional, por el otro. Recordem que hi ha molta gent a Espanya que el referèndum a Catalunya no el veuria malament. Les últimes enquestes assenyalen que hi ha un 37% de l'electorat espanyol que, en principi, veuria bé que hi hagués un referèndum, perquè les enquestes ho diuen. A Catalunya el suport a un referèndum pactat i negociat amb l'Estat és d'un 80%. Llavors, Pablo Iglesias el que està defensant no és el trencament d'Espanya, perquè ells han dit clarament que ells treballarien pel no. Treballarien pel no. Els socialistes també treballarien pel no. I els socialistes, en el seu dia, van expressar la voluntat de fer un referèndum, recordem-ho. És a dir, que una de les coses que surt reiteradament a les entrevistes que fem amb Miquel Iceta, l'actual primer secretari del PSC i president del PSC al Parlament, és dir: vosaltres heu tret del vostre programa polític el referèndum, però li teníeu.
I a més l'havia defensat Pere Navarro d'una manera clara. És que va ser molt curiós ahir quan Pablo Iglesias en aquesta roda de premsa se li pregunta una vegada i una altra pel tema del referèndum i ell diu creemos que el referéndum es la mejor propuesta, pero estamos abiertos a negociar. Diu, nos basamos en las propuestas que en su momento hizo el PSC. Escoltem Pere Navarro, com ho deia. Li volem explicar al PSOE també, de dir, escolti'm, estar a favor de que la gent opini no vol dir automàticament estar a favor de la independència. Nosaltres estem a favor de que la gent opini i radicalment en contra de la independència. I sobretot, que des del PSC la garantia ha de ser la legalitat d'aquesta consulta. Clar, aquí el PSC jugava a dir, escolta'm, anem a fer-ho bé, anem a transferir les competències o anem a acordar, com han fet els britànics, un referèndum. I com ha passat a Escòcia, si surt que no, doncs endavant amb el procés, diguéssim, d'autogovern que es pacti entre les dues parts. El PSC va recular en aquesta política i ho han argumentat, el per què, i demà entrevistarem a Garba Chagón i segur que tornarà a insistir. Ells el que proposen és una reforma federal per a Espanya on no hi ha l'opció que en referèndum es pugui votar la independència de Catalunya. És a dir, proposta d'una solució diferent d'arquitectura institucional espanyola sense que l'opció independentista estigui contemplada, quan hi ha un 48% de la població de Catalunya que la vol. Aleshores seria tant com dir, us posem damunt la taula una opció que hi ha un 48% de la població que no és la que vol, és a dir, que no tindrà opció a triar. Aleshores, el PSC, evidentment, ha virat, però hi ha una part de l'electorat del PSC a Catalunya que voldria fer aquest referèndum. I quan li preguntes a Miquel Iceta quin és el pacte que voldríeu, clarament et diuen Podem. Per tant, tot això no està molt lluny de l'univers socialista a Catalunya. Per tant, serà clau aquest 27 de febrer. Serà clau aquesta consulta que fa Pedro Sánchez a la seva militància, més enllà del que poden dir els barons del seu partit en un moment, que ja han expressat per activa i per passiva que estan absolutament en contra d'això. És més que probable que quan consultin a la militància a nivell d'estat si voldrien o no fer un referèndum a Catalunya, si arriben a formular això, que jo crec que no es formularà així, la resposta fos no. En qualsevol cas, Pedro Sánchez i el PSOE saben que per poder ser investit president necessita de l'abstenció de Democràcia i Llibertat i Esquerra Republicana. Avui em sembla que la Lídia Heredia, al Matins de TV3, ha parlat una altra vegada amb ells i han tornat a insistir en el que ja van dir-nos la setmana passada, que és que ells, si no hi ha el referèndum damunt la taula a curt, aquesta abstenció no la donaran. Efectivament, es reuneixen aquesta tarda amb Pedro Sánchez, tant Francesc Homs com Joan Tardà, i abans han anat amb aquestes declaracions. La primera, que nosaltres estem al servei del Govern de Catalunya, de la majoria del Parlament de Catalunya, i dos, que a favor no hi votarem, segur, i que si vol l'abstenció ha de comprometre's amb una cosa que és essencial des del punt de vista de comportament democràtic, que és que Catalunya pugui votar amb normalitat un referèndum. El que li direm és que acabi definint-se si vol fer govern amb Podemos o vol fer govern amb la dreta espanyola i que quan hagi decidit i hagi desfullat la margarida, aleshores que ens torni a cridar i, si vol, en parlem. Hagi desfullat la margarida. En Joan Tardà sempre té aquest llenguatge tan clar, no? És evident que aquí Pablo Iglesias anirà amb aquest document damunt la taula i veurem quin és l'equilibri, però en la reunió d'avui amb Pedro Sánchez no en sortirà. No crec que en surti res diferent del que acabem de sentir, perquè Democràcia, Llibertat i Esquerra Republicana van anar en aquestes eleccions dient que ells anaven a les Corts espanyoles a negociar el procés de desconnexió d'acord amb el full de ruta que Democràcia, Llibertat, Esquerra Republicana i la CUP han pactat per aquesta legislatura. Per tant, pocs marges tenen. Pocs. Més enllà... Pedro Sánchez també ha dit que ell ja no compta amb la seva abstenció per ser investit, és a dir que... Sí, però ho tindrà complicat. No, és que ho té negre. És a dir, que aquí al final no se sap ben bé què pot passar, perquè en unes negociacions polítiques hi ha molta escenificació, molta posada en escena, i després a ningú li interessa. Jo crec que excepció feta de Podem anar a unes eleccions. Dic excepció feta de Podem perquè en el manteniment de la posició l'electorat de Podem, que és diferent de l'electorat del Partit Popular o del PSOE, l'electorat de Podem, que ha votat una alternativa per fer un canvi radical en la política espanyola, no li farà res anar a unes eleccions i, en canvi, premiarà la coherència, l'actitud de dir, escolta, nosaltres ens hem compromès en això
amb el nostre electorat i ho defensem fins al final. I si hi ha unes altres eleccions, doncs hi ha unes altres eleccions, perquè això els pot afavorir no sé en quants escons, no sé en quin sentit, molt de creixement o poc creixement. El que passa és que també a Pedro Sánchez l'afavoreix en el seu lideratge, perquè encara que no se'n surti, ho haurà intentat. Improvisar un líder en pocs mesos tampoc és fàcil. És a dir, que aquells que dins del PSOE pensen que Pedro Sánchez es debilita en aquesta negociació, jo no hi estic del tot d'acord, perquè crec que ell anirà a totes, però mantindrà les posicions del PSOE fins al final. I aleshores, si van a eleccions, dirà la radicalitat ha fet que, o Catalunya ha fet que, hàgim d'anar a unes altres eleccions. Doneu-me suport, que no depenguem d'un referèndum a Catalunya i veureu com ens en sortim, no? Hem començat parlant de documents, del PSOE, del de Podem, i no hem parlat, no ens hem referit al document que va presentar dijous passat Mariano Rajoy, perquè tot va quedar eclipsat per la reunió que va mantenir divendres amb Pedro Sánchez, però sobretot per aquest gest, no, per aquest no gest, per aquesta no salutació. Aquí estem veient Pedro Sánchez que li acosta la mà, Mariano Rajoy mira cap a una altra... La mà se la van donar, en privat. Vull dir, a veure, d'això jo he pres aquesta setmana, m'ho han dit els protocols i de cara... Que això és fer una cobra, no és ben bé fer una cobra... Amb el tema petons. Sí, perquè això és quan vas i l'altre et retira la cara, no? En aquest cas, la mà. A veure, anaven a seure. No és allò que es troben i es donen la mà, sinó que estaven ja a la sala. Els periodistes estan fent la fotografia. Ell ja va seure, l'altre li dona la mà, però jo tampoc tinc molt clar que Mariano Rajoy estigui poc nerviós. Crec que està bastant nerviós aquí Mariano Rajoy. Sí, el que passa que dius la cobra. Però la cobra pot passar... Ens encanta muntar un sidral amb poca cosa. Sí, és cert. Però saps què passa? Que quan tu tens algú que et dona la mà, tu potser fins i tot no te n'has adonat. Però si després veus que aquella persona t'està allargant la mà, hi ha aquell moment ai, fas això. O amb els petons passa el mateix. A vegades amb convidats dius, no sé si li he de donar 2 petons, li he de donar la mà. Sí, home, però s'estimen poc, Sí, gens. No, gens. No, a veure. Gens, però clar, vull dir que és que el lleig és evident. Això et sap greu quan al davant tens una persona que tens una apreci i una estima. I quan estàs amb mode Margarida Xirgu, que dic jo, vull dir que estàs representant. Però aquestes dues persones s'han dit cul d'olla. Han dit, mirem el que ens uneix i després han expressat el que no els uneix. S'han dit indecent, a un li ha dit indecent a l'altre. L'altre li ha dit, a tu no et donaré ni aigua. És a dir, han escenificat el bipartidisme de confrontació, no el bipartidisme d'unes grans formacions polítiques que des de visions oposades, ideològicament oposades a la realitat, són capaços de sumar. No. El bipartidisme a Espanya pivota amb l'alternança. Tu penses això, durant un temps el ciutadà et dona suport, som vasos comunicants, durant una altra legislatura em donen suport a mi, però nosaltres dos només col·laborem en allò que ja és realment perquè ens ho dicten de Brussel·les o perquè és l'acord antiterrorista. Però aquestes dues formacions no s'han tocat per grans construccions més enllà d'aquestes grans qüestions d'estat, diguem-ho així. Aleshores, estem davant de 2 personatges que estaven escenificant que jo estic esperant que tu tinguis un accident a la investidura i ho intentaré jo. Vull dir que Mariano Rajoy està bastant tranquil. Sí, de tota manera, negar una persona que et dona la mà ha de costar, penso. Aquí no ha costat. Aquí no ha costat, gens. Bé, més coses. A Mariano Rajoy, a més, se li complica tota la situació també del seu partit, amb la dimissió en les últimes hores també d'Esperanza Aguirre, que s'ha volgut fer una lectura de si aquesta dimissió és més un ja passo jo primera i tu vindràs... És el full de ruta que li marca Esperanza Aguirre. Esperanza Aguirre li marca el full de ruta. Diu, mira per on has de passar. Mira per on has de passar. Com s'interpreta des del PP? Veiem-ho. Ella como responsable pues asume que tiene que asumir de manera, por cierto, individual, concreta y subjetiva esa decisión, porque es una decisión suya y desde luego no es ni transferible a ningún otro supuesto. Lo dijo claramente que era una decisión personal y nosotros lo único que podemos hacer en esa decisión personal, que es verdad que comunicó un rato antes al presidente nacional del partido, no podemos hacer otra cosa más que respetarla. Yo creo que cuando uno asume decisiones personales, las asume porque le corresponden a él mismo y no conviene extrapolar
decisiones diferentes para casos que no se parecen. Gracias. Clar, que la vicepresidenta del govern espanyol, Soraya Sáenz de Santamaría, et digui que la situació d'Esperanza Aguirre no és extrapolable és perquè l'afecta directament amb ella. Recordem que Soraya Sáenz de Santamaría, pel cas d'Aquamed, ha perdut el seu segon cinturó, per entendre'ns, els càrrecs que ella té per sota. Per tant, quan Esperanza Aguirre diu in eligiendo e in vigilando, vol dir jo he triat persones per sota meu que no eren els perfils que havia de triar i no les he vigilades. O sigui, la meva culpa no és responsabilitat penal, i a mi no m'imputaran, perquè ella ha deixat ben clar, a mi no m'imputaran per corrupció, diu ella. Però diu, jo he triat malament les persones que tinc per sota, si han comès algun delicte i s'acaba provant, jo vaig fer un mal càsting, i jo no les he controlat, no les he vigilat. Per tant, d'alguna manera li està dient a un munt de gent, des del rei Joan Carles fins a Mariano Rajoy, a tots els casos de corrupció que tenim amb persones en les estructures al capdavant, que no estan imputades, però que per sota tenen persones imputades, els està dient, escolteu, potser sí que hem d'assumir la responsabilitat política. Ara em diràs, es retira però no deixa a l'Ajuntament de Madrid. Perquè ella diu, escolta, m'han triat 500.000 ciutadans madrilenys i jo els he de representar. Ella deixa l'estructura del partit. T'he de dir que en aquests moments Esperanza Aguirre políticament no era ningú, perquè té una ombra enorme que és la de Manuela Carmena i la de Cristina Cifuentes a Madrid, una a la comunitat i l'altra a l'Ajuntament. Per tant, diguéssim, si retorna a la política aquesta dona, retornarà de molt discretament avall. És a dir, no se'n va d'un càrrec, no està plegant. Tot i que ella mai ha sigut una persona discreta, però clar, aquesta falta de protagonisme també la deu afectar d'alguna manera. Ara no tenia un lloc d'aparcament clar. Per tant... Totalment, totalment. Vull dir, ha fet una accelerada que no li és gaire cost, diguéssim. Sí, recordem aquesta accelerada com l'anunciava diumenge a les 2 i poc del migdia. Pero esas noticias de corrupción que día a día se suceden en los medios de comunicación es lo que hace no que llueva sobre mojado, es que llueve ya sobre una inundación y entonces la gente ya no quiere más. Esa es la razón por la que yo dimito, porque a mí me parece que la gente quiere gestos también. Y entonces mi gesto es asumir mi responsabilidad política, sabiendo que yo ni tengo ninguna responsabilidad material, ni me he llevado absolutamente nada de ningún puesto en los que he estado, ni puedo estar encausada por nada, pero sí que yo soy la presidenta del Partido Popular y como tal pues tengo que asumir la responsabilidad in eligendo i també in vigilando. Aquest matí en una tertúlia magnífica que hem tingut al matí a Catalunya Ràdio, avui el Pepe Antic deia, es lleva només amb un objectiu aquesta dona, que és triturar a Mariano Rajoy, deia ell. No ho sé si és així o no és així, el que és evident és que ella ha triat el moment. Ha triat un moment. Quin és aquest moment? Un moment en què el Partit Popular com a organització està als tribunals per haver destruït els ordinadors del cas Bárcenas, on Mariano Rajoy va dir, no fa ni un any, i ho recordàvem fa un parell de mirades, no fa ni un any va dir, escolta, soc a València, era a València, en aquella plaça Toros, te'n recordes? I deia, hem de fer com ha fet l'equip de Rita Barberà, i ara els té tots investigats, és a dir, el moment que tria... Dijous va tenir un registre a la seu del Partit Popular també, vull dir que... El moment que tria ella és molt delicat. Per què? Perquè Mariano Rajoy no té opcions en aquests moments per negociar la investidura amb ningú, està sol, i està sol precisament per la corrupció, i ella li diu, tenim el cas Mas, hauries de fer un pas al costat. O sigui, té un context de tria del moment, que això ho ha dit el mateix Xavier García Albiol, del Partit Popular aquí a Catalunya, que és sincer, i ha dit, potser no ha triat el millor moment. Efectivament. Ara, per què l'ha triat aquest moment? Perquè és aquest i no cap altre. I ella és d'aquelles que se'n va i després torna, perquè ja va plegar. Però va plegar per motius personals. Tenia una malaltia. Sí, no. Perquè ara s'ha insistit des del partit que ella plegava per motius personals. Ella deixa clar que no és tant per motius personals com per responsabilitat. Aquestes declaracions són evidents. Escoltem què deia ara fa uns quants anys, l'any 2012. Pero estos acontecimientos personales, además de la enfermedad, que como le digo, estoy presuntamente curada, pues la llegada de los nietos, en fin, y el sentimiento de que yo siempre pensé que la política era una actividad temporal y que nunca llega
el momento de dejarlo. Pues ahora ha llegado. Ella aquí estava emocionada, feia 9 anys que estava al capdavant, evidentment fa un pas pels motius que sigui, perquè està en crisi personal, tothom pot passar, però aquesta dona té una energia que crec que no te l'acabaràs. Que vol dir que la tornarem a veure en l'escena política. Bé, ja veurem si Mariano Rajoy segueix les seves passes o no, si efectivament ella li ha marcat un full de ruta que després ell seguirà o no. En qualsevol cas, ahir es va emetre, també volia comentar-t'ho, Mònica, aquest documental a França en què parla, s'explica el rei Joan Carles, i és un documental que ha coproduït també Televisió Espanyola. Aquí es tenen dubtes sobre si això algun dia s'acabarà veient. Això és molt habitual, és a dir, que les televisions, nosaltres des de TV3 coproduïm molta producció audiovisual amb Televisió Espanyola i en aquest cas una televisió francesa amb Televisió Espanyola. Aleshores, la televisió francesa ha decidit estrenar aquest documental està fet quan el rei encara no havia abdicat, no diu res particular, vull dir, no descobreix res, no és el rei Joan Carles dient i aleshores, quan el meu pare em va dir segueix els principis de Franco i no et moguis... No. Només que Franco li va dir, en el llit de mort, li va dir... Preserva la unitat d'Espanya. Molt bé, gran descobriment. No és cap sorpresa. Molt bé, d'acord. Però vull dir que tampoc és un documental que diguis és imprescindible veure'l perquè el rei explica, jo què sé, els dubtes que ha tingut sempre entre PSOE i PP. No. Aquest documental no ens descobreix la sopa d'all. Ara bé, per què Televisió Espanyola no l'ha emès? Quan Televisió Espanyola se li diu escolta, per què no l'emets? Televisió Espanyola diu, en comptes de dir l'emetrem quan ens convingui per programació, punt final, diu escolta, em sembla que aquest documental queda desfasat, no és el moment oportú, i això aixeca totes les alarmes, perquè és veritat que tu pots coproduir una pel·lícula, i del tipus que sigui, nosaltres vam coproduir el 23F amb Televisió Espanyola, i ells el van estrenar molt abans, perquè van considerar, nosaltres el vam emetre molts mesos després, o ells no van emetre Serrallonga, la docusèrie de Serrallonga, fins al cap d'un any, i escaig, encara no sé com el van emetre. Poden decidir no emetre'l, fins i tot. O poden decidir emetre'l esperant el 10è aniversari de la mort del rei, si tu vols. Ara, clar, quan ells mateixos diuen escolta, ens sembla que no és oportú perquè no està actualitzat, perquè el rei encara no havia abdicat, clar, tot aixeca sospites. O és perquè també en aquest moment resulta que en aquestes negociacions resulta que tampoc no hi apareix ningú del Partit Popular, i sí que hi apareix Alfredo Pérez Rubalcaba, i sí que hi apareix Alfonso Guerra, per exemple. És bastant sorprenent, això, també. És a dir, és sorprenent que es faci un documental del rei i aparegui només gent d'un determinat... És igual. La resta de formacions polítiques podrien dir com és que en un documental del rei que l'hem tractat tots, si surten representants polítics, no surten de la resta de formacions polítiques de l'Estat. Perquè la unitat d'Espanya radica sobre molts problemes que hem tingut en els anys en què ha governat el rei Joan Carles, entre els quals Euskadi i Catalunya han sigut protagonistes. Per tant, jo el que crec és que el comunicat de Televisió Espanyola dient esto no es oportuno és el que aixeca sospites, però t'he de dir que el documental, així com el documental de Joan Pau II de la BBC, sí que genera polèmica, aquest, jo crec que la gent el passarà el dia que el passin, la gent dirà perquè no descobrirà res, no explica res de ningú. Ja veurem si s'emet o no, però en qualsevol cas... No és una teoria sobre el que pensa ell dels elefants ni la caça, eh? No, en absolut. Per cert, divendres passat et vam escoltar des de Can Brians, programa d'aquells que es recordaran. Saps què passa? Que quan vas a llocs com Can Brians, a llocs on hi ha persones que per ells tenir un dia especial realment... O sigui, nosaltres a la ràdio fem molta companyia durant el dia, la gent t'escolta estones i bàsicament fas companyia a la gent, no? Però la gent sense nosaltres continua fent la seva vida. Quan vam ser a Can Brians la setmana passada, divendres, te n'adones que per aquella gent tenir un dia diferent és un esdeveniment. I tant. Per les persones que no tenen llibertat, que estan allà recloses, que el dia té un horari molt marcat, que es lleven, que fan cada dia el mateix, que no poden relacionar-se amb gent de fora, i per tant és molt especial poder fer tertúlia amb interns i veure com van veure quina és la seva visió de la realitat, no parlant d'ells, sinó parlant del que passa fora. Van parlar de corrupció, precisament. I un d'ells, el Carlos, deia, perquè Fèlix Millet i Jordi Montum... Havien estat allà 10 dies, no? 10 dies. Diu un d'ells, van passar per aquí 10 dies. I aleshores el Carlos, que és un dels interns, diu, passa sempre que sempre rebem el robagallines. I tot l'auditori, que era ple d'interns, van riure com dient, quanta raó. El concepte robagallines en el sentit de dir, per delictes menors,
passis molts més anys. Acaben immediatament a la presó i, en canvi, delictes molt més complexes d'investigar, doncs triguen més. Va ser molt dolç també el moment de comiat de Can Brians. Escoltem aquell moment tan entranyable. Cada dia aprenem coses, però avui moltes més. Per tant, moltíssimes gràcies. Mònica, per aquí. On estàs? Puc enviar un saludo, sisplau? Aquí. A la meva mare, que m'està escoltant. Home, per favor. Que està a casa, li vaig trucar ahir la nit. Mare, posa la ràdio a la Mònica Terribas a les 7 perquè el sortiré allà. Home, doncs li enviem una abraçada. I als companys de Mòdul 12 i amb el senyor Javier i els seus companys també. Algú més, naturalment, perquè només faltaria. Abdeslam. Yo agradezco la invitación y la participación en esta tertulia. También agradezco los aquí presentes. Y por último, agradezco a todo aquello que ha hecho posible vivir un día así desde el corazón de este Can Brians 2. Espera que no s'ha acabat, Carlos. Bueno, agraïm molt a l'escola, a tu per haver vingut y un saludo muy fuerte a mi familia, en especial a mi madre, a mis hermanas y os quiero mucho y pronto estaré con vosotras. Estàvem a sobre del temps del butlletí, però clar, de cop i volta, saps? Quan una persona et demana puc saludar la meva família i penses... Com no? Naturalment, perquè segurament a la seva família no li haurà sentit la veu des de l'última que l'ha pogut visitar. Per tant, com els has de negar que utilitzin la ràdio per poder saludar els seus? Va ser molt bonic. Per cert, de cara a aquest cap de setmana, tu saps la quantitat de partits, de nens, d'alevins, de juvenils que estan assajant el penal de Messi, que com que no tenim els drets no podem ensenyar, però sí que ensenyem el penal de Johan Cruyff. A veure. Aquí el tenim. Pam. Pam, pam. I amb aquesta suavitat, amb aquesta seguretat, a més, que per cert, alerta, Sí. S'ha parlat molt de Cruyff, però l'inventor no va ser Cruyff, sinó que va ser el belga Coppens el 1957 en el partit de classificació pel Mundial de l'any següent entre Bèlgica i Islàndia. Però no li va sortir bé, no? A Coppens sí que li va sortir bé. A qui no li va sortir bé va ser qui va fer el ridícul, perquè això, clar, si ho entrenes... No. Qui va fer el ridícul en aquest cas va ser Henri Pires, fa 10 anys a l'Arsenal en un partit contra el Manchester City. Aquest és el del ridícul. Bueno, ridícul. A veure... Senzillament no els hi surt. No els hi surt, però clar... Tu imagina't, un moment de màxima tensió, penal, un penal, la gent està a màxima expectació i llavors fas una pirueta i no et surt bé i ja te la guanyes. En qualsevol cas, la gràcia, jo crec que és la interpretació que en fan Ricard Torquemada, el nostre oracle tècnic de la TDP i de les transmissions de futbol, quan diu que té la sensació, i em va semblar que tenia molta raó, que en aquest país la genialitat i la innovació genera, saps, no l'acabem d'interioritzar bé. De seguida genera prevenció, de seguida es critica, de seguida se li busquen explicacions, hi ha una certa incomprensió. Què fan aquests nois? Innovar. Sempre que poden. Sorprendre. Llavors, hi ha qui interpreta que, com que Johan Cruyff està millor i estava content perquè el tractament va bé, etc., el vestidor van dir, estava molt content i van pensar, escolta, fem alguna cosa per fer-li una clocada d'ull al Johan. Això corre. Jo no sé quina veracitat té això, perquè, com tot... Si no nevero, ben trovato. I si no, li passa com a Mozart, a Messi, el trident, que la gent no els comprèn, perquè són genials. Això també ho deia Luis Enrique. No passa res. ¿Te molesta o te parece injusto que cuando el barcelonismo está disfrutando, en la segunda parte se han visto grandes momentos, la gente hable de provocación en el penalti, hable de soberbia? Pero ¿quién habla de eso? Alfredo Martínez. Sí, ya sabemos cómo va el tema. Lo que tenemos que hacer es disfrutar de nuestro equipo, seguir intentando jugar a fútbol y mejorar nuestro rendimiento, respetando como siempre hacemos al adversario. De hecho, es una de las motivaciones que tenemos, demostrar que somos mejores que el adversario a través del fútbol. Y este es un país en el que está mucho más aceptado un patadón, sea donde sea, que una filigrana. Y ya está. Y a partir de aquí volveremos al debate que a nosotros nos interesa, que no perseguimos y nada más. Entendemos que suceda esto, va a seguir sucediendo y ya sabemos de dónde viene. I ja està, no cal més, però realment quanta raó que té Luis Enrique. Per cert, que en aquest partit a la llotja hi havia una cadira buida en senyal de record per Muriel Casals, que per cert el govern ha aprovat atorgar la medalla d'or de la Generalitat a Muriel Casals. Els grups municipals de Convergència i Unió i Esquerra han proposat també a l'Ajuntament de Barcelona que també se li doni aquesta distinció. Sens dubte ha estat una mort que ens ha colpit molt a tots. Sí, perquè la Muriel era d'aquella gent que, i aquests dies ho hem vist, no?, que
Tothom ha tingut alguna experiència amb la Muriel. Què vol dir això? Que és algú que sempre està a prop dels altres, treballant amb els altres, que ha tingut un paper molt actiu en construir des de la discreció, una persona que no buscava protagonisme, mai, al llarg de la seva vida, com a professora, de moltíssima gent que segur que ens està veient, però després en aquesta etapa més pública, en la que va coincidir que ella era presidenta d'Òmnium, i va coincidir amb el moment polític. És a dir, li va tocar, però ella no el buscava, aquest protagonisme, i per tant, la seva absència, com tot passa, ara, evidentment, el dijous es farà un homenatge al Parlament i també al Parc de la Ciutadella després de la societat civil que hi vulgui anar, convocats per Òmnium, i la recordarem aquests dies i en parlarem, però al final, quan la gent desapareix, passa que amb el temps, doncs, tothom passa. Però el que és important és que jo crec que la Muriel és aquella gent que deixa petja en el sentit següent. Jo crec que al final sempre et planteges, quan coneixes persones com ella, què hauria fet si estigués aquí, no? Com s'hauria comportat, no? I això és el que deixa. Això és el llegat que deixen les persones que realment pensen col·lectivament, no pensen en el seu currículum, amb què aconsegueixen elles, sinó amb el que donen als altres. La Muriel és aquesta mena de persones. Per tant, estem en un actiu menys de la riquesa col·lectiva d'aquest país. Justament ara ve a tom una reflexió que et feia aquest matí el filòsof Josep Maria Esquirol. El va entrevistar al Matins Josep Maria Esquirol, Premi Ciutat de Barcelona, i nosaltres ho hem fet avui. Crec que reivindicar Josep Maria Esquirol i el que ell diu és fonamental. I deia una cosa que he pensat, aquesta tarda ho comentem amb l'Helena per acomiadar-nos. Molt bé. Saps què et diria Josep Maria Esquirol, si fos aquí? Què? Mira, escolta. Tu, que et cuides de tu mateix, està molt bé, però que els altres et cuidin és una meravella. O sigui, sentir-te cuidat, reconegut, tingut en compte pels altres, és allò que ens permet sortir cada dia de casa, tenir una certa confiança en tu mateix, és a dir, depenem dels altres. I per això, doncs, un bon desig seria, a l'hora d'acomiadar-se d'algú, dir-li que et cuidin. Que et cuidin, Helena. Que bonic. Que et cuidin. Perquè sempre diem, cuida't. No, que et cuidin. Que ens cuidin. Que et cuidin. Que et cuidin. Mònica, que vagi molt bé. Que vagi bé. Gràcies.